perquè ens sentim infinitament xicotets davant, com deia al final de la meva intervenció, d'un microorganisme que és un ser al límit de la vida i ens ha posat la vida al límit a nosaltres que ens pensàvem invencibles. I això genera molt de vertigen. Humanament genera molt de vertigen, que no som tan poderosos com ens creiem i que ens ve a posar en el nostre lloc un microorganisme que ni tan sols és un ésser viu, que està al límit de la vida. Jo li demano perdó per el que vostè vulga. Si la fa sentir millor, enhorabona. Però estarà ahí. I ens seguirà demostrant la nostra vulnerabilitat. Jo he començat la meva intervenció dient que passó no ens havia preparat ningú. Però no al botànic. No ens havia preparat ningú en ninguna part del món. Si només han de posar les notícies. Clar que és un terreny desconegut. I el terreny desconegut en societats com la nostra, en societats del control, on pensem que tenim el control de tot, la incertesa ens produeix una angoixa molt gran. Perquè de sobte arriba algo que no podem controlar. I efectivament, com deia el president, estem treballant en algun moment sobre ensaio d'error, però no nosaltres, en Japó, en Corea, en tots els llocs. Per què? Perquè no el coneguem encara, perquè la ciència encara no coneix com funciona aquest virus. En la mesura que la ciència avance, o tinga una cura, o tinga una vacuna, aprendrem a conviure amb aquest virus. Com vam aprendre fa 100 anys, en 1918, després de la gran grip espanyola, mal nomenada espanyola, a conviure tots els anys en el virus de la grip. I tots els anys se mor gent per la grip. Però ja no li tenim por, perquè este sí que l'hem controlat. I el coronavirus este, Covid, com li vulguin dir, també el controlarem. També el controlarem. Però mentrestant, precisament per l'angoixa de la incertesa que ens genera a tots, és el moment d'arrimar el muscle. Perquè tots ens reconeixem en tots, en les nostres vulnerabilitats i febleses. Perquè tots tenim algú a prop on ha caigut. Tots. I no hem pogut fer el dol. Tots tenim això. Perquè ja n'hi ha molts morts en esta pandèmia, els suficients per a que totes les persones tinguem algú a prop que no hem pogut velar, que no ens hem pogut acompanyar. I efectivament, no són números, senyora Massó, són persones. Ho tinc ben clar. Són persones les que han mort, igual que són persones les alegries que ens duguem moltes voltes quan ens envien una foto d'una persona que s'ha recuperat. L'altre dia, una senyora de 98 anys, en una residència, que per fi ha donat negatiu després d'haver superat la malaltia. També tenim d'eixes. Eixes són els dies que ens donen esperança. Això són els dies bons. On hi ha un raig de sol, en aquests dies grisos, que jo no recordo un mes d'abril, amb tants dies sense sol.